Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Hola, benvinguts a la Meteo de la Selva TV. Doncs aquesta setmana ha estat realment animada, meteorològicament parlant, i hem tingut uns dies que ens han portat una primera aproximació a la tardor, que ja la tenim a tocar, i és que la fresca ha anat guanyant protagonisme lentament. Les màximes s'han contingut i no han superat els 33 graus. Les mínimes també han baixat dels 18 als 14 graus i hem tingut diversos episodis de precipitació, però que han deixat poca pluja, uns 2 litres per metre quadrat. El dimarts i el dimecres es van produir tempestes molt violentes que han causat la mort d'una nena de 20 mesos i 70 ferits, a més d'enormes destrosses en cotxes teulades a la Bisbal. Aquestes tempestes potents, però no van afectar a la selva. I perquè aquesta setmana continuarem amb aquesta tendència, amb temps una mica inestable, doncs tindrem intervals de núvols que aniran guanyant força a mesura que avanci el cap de setmana amb més núvols, divendres i el dissabte. Però malgrat els núvols, en principi no esperem precipitacions importants aquí, ens quedarem una mica al límit de la pluja, tot i que poden aparèixer alguns ruixats el divendres sobretot i dissabte al vespre. Atenció, perquè a Grècia i a l'est d'Europa i també a les illes britàniques poden tenir tempestes molt importants. Així dissabte, aquí es consolidaria un cert estancament de les temperatures, arribant a màximes de 29 graus, prou agradables comparat amb les mitjanes de fa pocs dies. Les mínimes seran de 18 graus i tindrem intervals de núvols densos amb possible pluja al vespre. I el diumenge el temps es mantindria molt similar, amb núvols densos estones i amb possibilitat de pluja a la nit. Les màximes arribaran als 29-30 graus i les mínimes als 18-19. Continuarà una mica aquesta xafogó. La mar estarà una mica alterada, amb onades que poden ser importants en alguns moments, arribant fins a onades d'un metre i mig d'alçada de la costa. La temperatura de l'aigua serà de 25 graus, baixarà una mica. El vent serà de nord-est a la costa i ja d'est a l'interior, amb cops de màxima intensitat de fins a 20 km per hora. I la setmana vinent tindrem núvols densos que ens deixaran un cel mig tapat bona part de les jornades. I podem tenir algunes tempestes de tarda, però seria molt, molt irregular aquesta precipitació. Malgrat tot, aquestes possibles tempestes i els núvols, que sí que tindrem, mantindran la calor controlada amb màximes de 29 graus i mínimes de 18-19 graus. I avui us direm adeu amb aquesta fotografia de Jaume Mos amb aquesta bonica llúdriga als estanys de Sils. Recordeu que podeu enviar-nos les vostres fotografies, comentaris i suggeriments a meteo@laselvatv.cat i també a través de les nostres xarxes socials. Passeu un gran cap de setmana. Salut! Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.